Mireu, el Rafael Moreno, mataparem de tota la vida, l'any 1974 les festes de Sant Sebastià no existien. En Florenci Sallarès, que havia portat la germandat fins a aquest punt, amb moltes dificultats, i la germandat estava passant uns moments molt difícils perquè realment ja no tenia la seva funció bàsica d'ajudar els assalariats, era una mica el que era la seguretat social abans que existís. La germandat servia una mica per si un dels treballadors que treballava el bosc o treballava la vinya tenia alguna dificultat, doncs la resta de germans l'ajudaven. Això amb la instauració de la seguretat social ja no tenia sentit i l'entitat doncs realment va deixar de tenir socis i tècnicament gairebé va estar a punt de desaparèixer. En Florenci Sallarès, que era el secretari del moment o el president, tenia una malaltia molt important, era conscient que li quedaven pocs mesos, setmanes o li quedava poc de viure i va demanar a una sèrie de gent del poble que no deixessin morir la germandat. D'aquelles 5 persones que van ser els promotors de l'actual festa del xou, avui, doncs, pel pas dels anys, només tenim una persona. Volem recordar que ell, el Josep Riba, l'Antoni García Tintoret, el Jaume de Calmabres, el Rafael Moreno i el Josep Riba, ja l'hem dit. Els altres no els tenim entre nosaltres, el Rafael ja és molt gran i avui l'hem vist per aquí, no estava previst, li volem fer simbòlicament l'entrega del tortell i demanem ara sí un fort aplaudiment pel Rafael. Sense el Rafael Moreno, avui nosaltres no estaríem, això és molt important. Agraïment a tot el que ha fet a les festes. Gràcies, Rafael. President, li fa l'entrega del tortell. Vinga, amunt. Amunt, Joan, vinga. Va, una abraçada. Vinga, un fort aplaudiment. El Jaume Fiol, el tenim entre nosaltres, el Fons Freixa o algun representant de la família. Vinga, el Joan. Sí, que sí, tens tota la raó. Per recordar que la família Pi i Puig han sigut molt importants també per la germandat. L'Enric, que també durant molts anys va col·laborar amb les festes, sobretot amb aquells anys del teatre, amb en Moni. Recordes, Enric? El xou de Sant Sebastià que va néixer aquí, el que era el cinema, aquí on ara tenim la cafeteria. Ens podries dir alguna cosa, Enric, d'aquells anys? Com vau crear el xou de Sant Sebastià? Recordes alguna cosa? Pots atensar aquí el micro, sisplau? El xou de Sant Sebastià va ser una de les primeres creacions, diguem-ne, de la nova germandat. De la germandat quan va deixar de ser una mútua de seguros pels pagesos, que la vam recollir tota una colla d'amics del poble. A mi em van demanar si jo podia ocupar-me d'organitzar el xou de Sant Sebastià i vaig estar pensant molt en què podria fer perquè tingués un gran èxit. Aleshores Matadepera tindria menys de 1.000 habitants i vaig pensar: el secret és que surtin 50 persones del poble o 60 persones del poble que arrossegaran les seves famílies. I efectivament, amb aquesta estratègia, fent sortir com a actors 50 o 60 o 40 persones del poble, aconseguíem omplir el cine sempre. Vinga, un per un, tal com els tenim a la llista. En Joan Altimir el tenim aquí. Allà. Vinga, un fort aplaudiment pel Joan, cap al públic, aixeca la medalla, que és el que es fa, 50 anys de soci. A continuació, en Genís Baltrà. Moltes gràcies per aquests anys, per ser-hi sempre. A continuació, el Jaume Fiol. Sabem de tots vosaltres que ara no esteu davant de tot, però que durant molts anys vau fer molt, molt per l'entitat i pel poble també. El Fons Freixa el tenim entre nosaltres, no el tenim, però el seu fill, el Pere. Ara l'entreu, un fort aplaudiment per Alfonso també, que tant i tant ens ha fet riure. A l'Enric Genescà, que ens explicava el del xou, moltes gràcies, Enric, per tota aquella iniciativa que vau tenir.
Sense vosaltres, nosaltres no estaríem aquí. En Pere Pi. En Pere Pi, sisplau. També la medalla aquests 50 anys. Un fort aplaudiment pel Joan, també. El seu germà, el Josep, no hi és. Recull la medalla al Isidre. El Isidre... Molt bé, demanem que us poseu tots a dalt la tarima, que farem una foto conjunta. També en Josep Porcar i Busquets, la medalla d'aquests 50 anys. Moltes gràcies. No tenim ni el Joan Gotés ni l'Antoni Gasulla, que els hi farem arribar aquest mateix migdia a casa. Si ens podem posar, sisplau, aquí a la tarima, que en Miquel Badia us farà una foto.